Hola, bon dia. Ens esperarem 5 minutets a veure si es connecta algú més i començarem, d'acord? Crec que esteu per aquí. Hola, bon dia. Si us sembla bé, començarem. No sé si esteu per aquí, si et sentiu bé. Veiem que sou 5 persones connectades. No sabem si ens sentiu. Hola, bon dia. Ara sí. Hola, Anna, sí, Hola, perfectament, et sentim. És que no sabia si hi havia algú per aquí. Sí, que tenim els micros silenciats. Ja, però m'asseguro que estigueu tots així per poder començar. Hola, sentim perfectament. Molt bé, hola. Vols que apunti els noms? Anna, abans de començar, ho esteu digue'm. gravant? Sí, ho estem gravant. Això ho penjareu en algun lloc, no? Sí, us passarem Vale. l'enllaç un cop ho tinguem. Perquè la gent que no li anava bé aquesta hora o així, que ho puguin veure després. D'acord. Sí, Perfecte, cap problema. gràcies. Ja ens passareu De res. l'enllaç. Merci. Sí, de res.
Doncs, si us sembla, començarem i us explicarem, segurament n'heu rebut ja els documents, aquells que us van passar a través del correu, però una miqueta anirem seguint els passos que també han de fer els vostres fills i filles a l'hora d'accedir al Classroom. Us comparteixo la pantalla, a veure si ho veieu bé. Sí, sí. Molt bé, el primer de tot, que és molt important, és que s'ha d'accedir des del correu de la ginesta dels vostres fills. Llavors, el correu és el cognom, @ginestamatadepera.com. Llavors, s'escriu aquí i ara entro en un correu que tenim de prova. Sí, a dalt simplement poseu gmail.com o des del Google mateix. Jo crec que això fins i tot, sobretot a partir de primària, tercer, quart, ja ho saben fer ells mateixos. Llavors aquí la contrasenya. Entreu i aquí tindreu un munt de mails que als nens ja els hem anat explicant que aquests mails millor que no li facin cas, perquè són tots els que van rebent dels Classroom quan es publiquen coses. Ara reben moltes coses, tot i que el Classroom no l'estem fent servir pròpiament per casa, sinó que el fem servir a l'escola. Per tant, aquests mails, de moment, en tot cas, no li feu massa cas. El que és molt important és aquí dalt, si veieu aquí dalt a la dreta, que hi ha aquests 9 puntets, apareix un desplegable de totes les aplicacions que té Google. Llavors, és el Google Classroom, doncs hem d'entrar en aquesta que entra aquí. I aquí us apareixeran tots els Classrooms en els que ja està inscrit el vostre fill o filla. Tots estan inscrits ja des d'infantil fins a sisè de primària, tots ja tenen el curs inscrit, per tant no passaria com l'any passat que s'haurien d'inscriure. En principi, tot això, si entreu ara i ho podeu comprovar, doncs apareixeran tots els Classrooms que en aquest cas, doncs en el mail que heu entrat, ho tindríeu, d'acord? Llavors, avui us hem preparat aquest una miqueta perquè aneu veient els primers passos. Si ho féssiu, perquè algun nen o nena de la meva classe ho ha comentat, per exemple, si ho féssiu des d'una tauleta, des d'una tablet, heu de tenir descarregada l'aplicació del Google Classroom i totes les extensions del Drive, és a dir, el Google Drive pròpiament, l'aplicació de documents, la de presentacions i totes aquestes que es fan servir vinculades al Drive. D'acord? Per cert, que no ho he dit. Si teniu alguna pregunta, podeu anar-ho escrivint al xat i entre l'Anna i jo podem anar després responent. Perdó, que no ho havia dit. Un cop voleu entrar al Classroom, diguem que hem fet una classe per cada assignatura a partir de primària, de tercer. I a cursos inferiors el que tenen és un Classroom per classe. I primer i segon ho estan acabant de mirar, però segurament també tindran un per assignatura. Llavors, en aquest cas, entrem ara, per exemple, aquesta, que és la que us hem preparat ara per explicar. Llavors, aquí, important del Classroom, no? Un cop entreu, aquí hi haurà, pot ser si fos en cas de confinament, ara mateix ells no ho tenen activat, això ho hem activat ara perquè ho veiéssiu, hi ha un enllaç a un Meet, que seria on es faria la classe explicativa o el que fos d'aquella assignatura o d'aquella activitat d'aquell dia. Normalment això ho tenim desactivat i només s'activaria en el moment de poder fer la classe. D'acord? Llavors aquí apareixeran diferents anuncis, en aquest cas no hi ha res, perquè hem desactivat, a mesura que es van publicant coses, ho podem desactivar, llavors així queda més net. Però si no, a vegades hi ha alguns enllaços importants, pot ser que tingueu algun horari o algunes coses extres, però que no serà pròpiament el treball, d'acord? El treball on el trobem? Doncs aquí a la segona pestanya que posa treball de classe, d'acord? Llavors, aquí apareixen agrupades en diferents temes. Nosaltres ho hem fet en totes les coses que podem fer i que fan ara els vostres fills i filles a la classe. Llavors, entregar tasques, consultar material, ells tindran diferents apartats, d'acord? I aquí apareixen tots els desplegables. I llavors aquí persones ja apareixen totes les persones que estarien, en aquest cas només estem nosaltres dues, però apareixen totes les persones que estarien en aquest Classroom, d'acord? Llavors, anem a mirar, no? Pròpiament, les feines les que fem més habitualment és entregar tasques. Llavors, hi ha dos tipus de tasques que es poden entregar. Per una banda, és penjar fitxers simplement, que us demanem, pengeu una fotografia.
Doncs el que heu de clicar sempre és clicar en el títol, d'acord? I aquí posa mostra la tasca. I si us fixeu, aquesta encara no està vençuda, per tant, encara es pot entregar i posa assignat, és a dir, que la pots entregar. Mentre estem aquí ara a l'escola, si posa dates de venciment, no els hi feu cas. En el sentit que són coses que anem treballant a l'aula, llavors no posem una data de referència però que no és vinculant. Ara bé, quan estiguem a casa doncs seria un altre tema. Però sempre apareix o apareix sense data d'entrega o sense data de venciment o apareix una data. D'acord? Llavors, si entreu a mostra la tasca, apareix aquest desplegable. Llavors, si simplement haguéssiu de penjar un fitxer, no? És allò que hem dit, feu una fotografia i pengeu aquí, o feu un document extern i ho pengeu aquí, llavors afegeix o crea i aquí teniu l'opció de poder-ho fer. Si el volen fer directament des de qualsevol aplicació del Drive, doncs ho cliquen aquí, i si no, doncs ho poden penjar des d'un fitxer de l'ordinador o des del Google Drive i fan l'enllaç. I el que és molt important en qualsevol dels casos, sobretot, és marcar com a feta, perquè després amb ells, en el registre que van tenint de totes les activitats que hi ha, sempre els hi comptarà, potser no està corregida, però sí que els hi comptarà que ja l'han entregat i llavors ells ja es poden desentendre pròpiament d'aquesta activitat. D'acord? Això seria penjar un fitxer, simplement. Llavors, tornem a... I ara anem a veure com seria entregar una tasca que es pot editar. D'acord? Sempre aquí apareix una mica de resum. Us recomanem que entreu. Sempre aquí ja mostra la tasca, sempre es veu una miqueta millor. D'acord? Llavors, en aquest cas és una tasca que cada un dels alumnes d'aquest Classroom ha rebut una còpia. Per tant, cada un haurà de fer individualment aquesta feina. Llavors, com s'edita? S'obre aquí, es clica en el document i apareix l'activitat que s'ha de fer. Llavors, aquí han d'escriure el que sigui i quan acaben ho poden fer de dues maneres. O cliquen aquí dalt que posa lliure, aquí dalt a la dreta, o un cop l'han fet, van aquí i posen entrega. I llavors, com a mestre, ja ens queda registrat que ja l'ha entregat. Perquè a vegades passa que nosaltres podem veure aquest document perquè és un Drive, veiem que l'han fet, però clar, si no està entregat no el podem acabar, no podem fer el retorn de la nota. Llavors, a vegades sí que posem un comentari, recorda que has de clicar al botó d'entrega i llavors ho entreguen i ja podem fer el feedback perquè si no, no es pot fer. Això seria les dues tasques, diguem, que es poden entregar directament aquí. Això ho teniu en el document 2 que us vam ensenyar, una miqueta que us vam enviar. D'acord? Llavors, tindríem una altra opció, que aquesta vegada la fem per ampliar ara mateix, per exemple, ampliar, si volen ampliar informació o alguna cosa o buscar més extra, és consultar simplement el material. Això no és una tasca, normalment no té nota, d'acord? Llavors, no s'ha d'entregar res, simplement, per exemple, aquí era un vídeo d'una cosa que vam estar fent de la tardor. Doncs obren aquí, cliquen, i en aquest cas és un enllaç del YouTube, però pot ser qualsevol tipus de fitxer que es pugui consultar, d'acord? Aquí simplement és això. I en aquest cas, si us fixeu, només posa que pots afegir un comentari a la classe. En aquest cas és un comentari públic, que veuria, perquè normalment a vegades els materials podem posar comenta què t'ha semblat, no sé què, i ho poden comentar-ho aquí, però sobretot quan és comentari de classe vol dir que és públic, d'acord? Llavors, hi hauria un altre... Bé, vaig tirant, suposo que més o menys anem seguint. Un altre tema que seria respondre preguntes. Hi ha dos tipus de preguntes. Una que seria amb un formulari, que és pròpiament, per exemple, ara aquí tindreu una comprensió oral, o una pregunta concreta, que és, molts l'hem fet servir, per exemple, perquè comencin a veure i per triar el nom de la classe. Llavors, aquí simplement, doncs mira, ara ho anem a fer perquè aquesta és fàcil. Com voldries que es digués el nom de la classe? Cliques i sobretot és entrega. D'acord? Sempre et demana una confirmació. En aquest cas, la pregunta no es pot modificar. A vegades, les tasques editables es poden editar. És a dir, si han entregat una feina i diu, ostres, és que m'he equivocat o m'he deixat d'afegir això, poden despenjar-la, diguem, i tornar-la a modificar i tornar-la a penjar abans que es corregeixin. I no hi ha cap problema. En aquest cas, és una pregunta tancada, llavors no es pot editar. D'acord? S'entrega. I aquí ja surt. En aquest cas només he votat jo, llavors només surt un vot, no? Però es veuria que, per exemple, per fer la tria del nom de la classe ho hem fet així i ells veuen la progressió també. D'acord? És una manera també de fer més interactiu aquestes preguntes. D'acord? Això és una pregunta simplement tancada. Ara bé, a vegades també ho fem servir per fer qüestionaris, ja sigui amb els més grans, a vegades algun control, comprensió lectora,
Llavors, aquí sí que també és molt important obrir i mostrar la tasca. En aquest cas no hi ha descripció, no l'hem posat, però llavors aquí, igual que la tasca editable, apareix aquest formulari que l'han d'obrir. En aquest cas, aquí havien de mirar el vídeo que havien de després respondre les preguntes. Responien les preguntes i un cop la tenen feta, posen envia i ja els hi sortia el feedback amb la nota, si té nota. Hi ha qüestionaris que a vegades fem que la nota l'hem de corregir nosaltres perquè és preguntes més obertes i no és autocorrectiva. I a vegades simplement és un qüestionari que fem nosaltres per tenir registre i ells no tenen la nota. Per tant, pot ser que a vegades fem un qüestionari, ostres, no tinc nota, o ostres, sí que tinc la nota, però falta una pregunta per corregir de part del mestre. I llavors això, també és important sempre marcar com a feta. En aquest cas, si no s'ha de corregir, no passaria res si no es marca com a feta, però sí que s'haurien d'anar acostumant sempre a anar marcant com a feta totes les activitats, sobretot per ells més o menys tenir el registre de tot el que es vagi fent. I com hem dit abans, hi havia els comentaris de classe, però també ens poden enviar un comentari privat al mestre o la mestra que estigui en aquell Classroom. Que a vegades va bé dient, mira, m'ha passat això, o m'ha agradat molt l'activitat, molts ho comenten, o qualsevol comentari que ens vulguin fer directament a nosaltres, és a partir dels comentaris privats. Llavors, sembla que ens queda. Finalment, això són les coses bàsiques que fem amb el Classroom. Sobretot és això, entrar a través de l'enllaç del Meet que tenim aquí, les diferents activitats que es poden fer. Llavors, ells ja rebrien, et toca fer això, et toca fer allò, sí, ja ho posaríem d'alguna manera organitzat. Això és perquè veieu tot el tipus que es poden fer. Editar tasques, penjar fitxers, consultar material, respondre preguntes tancades o fer formularis de Google més tipus control o comprensions lectores. Llavors, com podeu vosaltres també i ells mateixos poden anar consultant el seu treball i allò que tenen fet i si tenen alguna nota ja posada. Aquí dalt que posava consulta el teu treball, perdó, torno enrere, que he anat molt ràpid. Aquí dalt, consulta el teu treball, que se me'n va el ratolí. Si us fixeu, aquí vam posar una tasca que posava sense entregar, és a dir, no l'ha entregat, ha passat el plaç d'entregar-la, llavors sortiria així, sense entregar. A vegades es pot fer que ells la puguin entregar en retard, llavors consta entregada en retard i nosaltres la podem avaluar. Però en aquest cas veuríeu això, ells mateixos veurien també que no s'ha entregat. Llavors, totes aquestes fitxes, que són les tasques aquestes, no les hem entregat, les hem mirat, però no les hem fet. Llavors, com que no surten fetes, només surt assignat. En canvi, aquí que hem respost la pregunta, sí que ens surt com a tasca lliurada ja i entregada. Llavors, aquí possiblement també, si estigués corregida, sortiria la nota. Com heu vist en els documents que us hem enviat, hi havia un exemple ensenyat. I si es falta corregir, surt la fracció sense la nota inicial. Llavors, si entren, si hi ha algun comentari del mestre o la mestra, doncs es sortiria aquí a mostrar els detalls i sortiria aquest comentari. Això seria, per exemple, consultar l'activitat només d'aquest Classroom, en concret, que nosaltres hem posat com funciona el Classroom. Però també teniu l'opció de veure-ho en general. Ara veureu aquí moltes coses, perquè és el Classroom que tenim de... Llavors, si entreu a la pantalla inicial on sortien totes les classes en què està inscrit el vostre fill o filla, aquí dalt us posa pendents. Llavors, aquí podeu buscar per totes les tasques i veieu totes les classes, veieu totes les tasques que potser falten coses per entregar o que caduquen avui o que són pròximament, que surten per aquí. Llavors, tasques sense entregar en general, perquè fixeu-vos aquí el desplegable, tenim totes les classes seleccionat. I el que tu tens fet i que falta potser corregir, aquí teniu diferents desplegables que podeu anar mirant. Llavors, aquí també podeu consultar en el desplegable, podeu seleccionar l'assignatura en qüestió i veieu només el detall d'aquell Classroom en concret. A vegades va bé tenir la visió general per dir, ostres, així no haig d'anar entrant a cada un dels Classrooms i per no sé què em falta entregar, però també va bé si només tenim un Classroom en concret, entrar en aquell i poder anar veient aquest desplegable. I una mica crec que jo he anat una mica ràpid, però sí que és una mica el que ja teníeu enviat i són les coses bàsiques que amb ells, sobretot a partir de tercer, bastant autònoms ja ho són en aquest sentit.
d'entrar, si més no, en el Classroom i de poder fer aquestes coses bàsiques. Si us heu fixat a casa també anem enviant algunes feines, a vegades per mirar simplement, mira com he entregat això, per ensenyar-vos-ho també perquè us aneu familiaritzant. No sé si hi ha alguna pregunta o alguna cosa que ens vulgueu deixar compartir. No sé si hem anat molt ràpid o teniu alguna qüestió en concret que digueu, mira, és que em passa això i no podem... En els documents aquells que es van enviar a l'equip directiu, també ho teniu. El micro. Ja l'hem activat. També teniu totes les informacions ja detallades amb captures de pantalla, marcat on heu d'anar pas per pas. Tot i així, si teniu algun dubte o qualsevol cosa, també podeu preguntar a la tutora que tingui el nen o nena en qüestió, que també els donarà un cop de mà. Però creiem que allà també queda força ben detallat. Però si teniu algun dubte, també ara podem parlar-ne i ens ho mirem, sigui del que hem parlat o d'altres coses. Jo, per part meva, he entès tot perfecte i no tinc cap pregunta ni res. Moltes gràcies. El que mirem és, mirem tots aquells que... Gràcies. Que és el pendent de pressupost d'empresa. Tots els que han passat en algun punt per aquest... Bé, doncs si no teniu cap altra pregunta, us enviarem això, l'enllaç de la gravació, quan ho tinguem de tot el que hem estat fent i així també podeu consultar i sempre tornar a revisar l'explicació que us hem fet. D'acord? Doncs moltes gràcies. Sí, ara mateix ho acaba de dir l'Anna, que us enviarà l'enllaç de la gravació del Classroom, que l'hem gravat tots els passos i us ho compartiran per si ho necessiteu. Doncs, moltes gràcies a vosaltres per haver participat. Adéu, que vagi bé. Bona tarda.